La platja de Palma ultima els preparatius per acollir el Mallorca Surf Action, que celebra el 5è aniversari aquest cap de setmana. Avui a cada estància s'hi han mesclat turistes i obrers que treballaven per deixar-ho tot preparat per dissabte. Es tracta d'un reconegut festival internacional d'esports nàutics extrems i urbans, al qual acudiran importants figures mundials, fet que assegura un espectacle al·lucinant. Aquesta festa alternativa s'ha consolidat després de l'èxit de les 4 edicions i enguany arriba a Mallorca amb més força que mai.